Sí, bé, més que continuïtat, jo quan vaig començar amb Junts vaig començar com a independent. Quan Junts per Catalunya no existia i jo em van proposar si volia anar com a independent. Vaig entrar el 2019 a llistes. Llavors jo entro com a independent, faig una continuïtat fins a data actual fins que es crea el Junts com a partit i la veritat és que a mi ningú m'ha dit pas mai a Junts ni què he de fer, ni què he de dir, ni què he de no dir, ni què he fet malament, ni què he fet bé. Suposo que sí, que d'alguna manera és un reconeixement per part de Junts i jo és un espai on em sento còmoda, realment còmoda. Bé, nosaltres esperem que la gent ens doni confiança, nosaltres creiem que l'últim mandat, l'equip de govern actual no ho està fent gens bé, creiem que no ho ha estat fent gens bé en els últims mandats, però sí que és veritat que l'últim mandat concretament han aplicat una política continuista i hi ha molt descontent a la població. La sensació que hi ha és que el poble té la sensació que no se'ls escolta, no? I que es prenen decisions sense tenir en compte realment els interessos de la gent, no? dels ciutadans. Llavors nosaltres creiem que som l'alternativa al canvi, que podem donar realment una sortida a totes aquestes problemàtiques que té la gent i que actualment sembla que no tingui ningú altre costat i creiem que les expectatives són bones i que la gent pot confiar en nosaltres. Sí, per mi seria una de les crítiques que no s'escolta la gent i també que no s'escolta l'oposició, perquè al cap i a la fi és un govern amb 5 regidors de 13, estan en minoria i segueixen governant com si estiguessin en majoria. Llavors, nosaltres sempre anem a remolc del que ells fan, no? Mai compten amb nosaltres per fer les coses. També és veritat que no necessiten el nostre vot perquè sempre tenen el vot incondicional del PSC. No sabem si hi ha algun pacte, oficialment no hi ha cap pacte, però a vegades la sensació una mica és que tenen majoria absoluta o que saben que és com si tinguessin majoria absoluta, no? No, perquè jo totes les crítiques que faig les fonamento i explico el per què. Llavors no són crítiques gratuïtes, són crítiques constructives, sobretot perquè jo crec que les crítiques sempre han de ser constructives i són de coses que estan passant i que no s'estan solventant o que no s'estan aplicant unes polítiques correctes des del nostre punt de vista. Sí, podria ser millor, malgrat que no és dolenta tampoc. Bé, de Fos el que podria dir és que és el que he dit abans, és una política continuista que d'alguna manera no aposta per fer grans canvis al poble, una sensació que ja els estigui bé tot com ha estat actualment, no? No es fan inversions grans en via pública, s'estan aplicant unes polítiques ecologistes que no estan donant bon resultat i que el poble no està content, no es fa un bon manteniment dels espais, s'estan fent polítiques que han convertit Vilassers en un poble fosc i gris i la gent no està contenta, els serveis no estan donant un bon resultat, la política apliquen amb els serveis i llavors jo crec que no és que facin un govern fosc, sinó que és el tema de les polítiques que apliquen, la prioritat que tenen ells amb les polítiques, que no estan portant al poble a una prosperitat, sinó que estan portant al poble a una involució en comptes d'una evolució, no? I jo crec que és evident que Vilassar necessita un canvi. Sí, totalment. Considerem que actualment, en comptes de fer inversions en via pública, s'ha fet molt poca inversió i que creiem que justament a pocs mesos de les eleccions el que s'ha fet és una política de pintar, no? La via pública, s'han fet espais, s'han fet carrils pels peatons, en comptes d'arreglar voreres i arreglar carrers, que és el que la gent vol, es pinten. Creiem que això no és la solució al problema. És un rentat de cara, ara que venen eleccions, però no és una solució al problema que té Vilassar. Això no ha anat endavant i és més, l'única gestió que s'ha fet així en aquest sentit seria treure algunes places d'aparcament a la plaça de la Vila i pintar el terra de color verd i de diferents colors i llavors això ha creat un altre problema, que és que no hi ha llocs d'aparcament. O sigui, a Vilassar hi ha poc aparcament, hi ha un problema realment greu d'aparcament. Si a sobre, amb la política que tu vols fer, redueixes llocs d'aparcament perquè vols aplicar aquesta política, no? de pacificar, no? El centre del poble, que és el que ells volien, i no dones espais alternatius d'aparcament, es genera un altre problema. Però és que a part tampoc s'ha aconseguit fer el que jo volia fer. No ho ha portat a terme. Bé, aquí el problema del transport públic ve per la política també de l'empresa d'autobusos, que actualment és Noventis, que clar, és una empresa privada que al final no els interessa fer més trajectes perquè econòmicament suposo que no els deu ser rentable, no? Però llavors jo crec que arribat a aquest punt el que has de fer és mirar si des del punt de vista de l'administració pública pots donar una solució als ciutadans i buscar una alternativa, si l'empresa privada no et cobreix aquesta necessitat, buscar una alternativa o negociar amb l'empresa privada algun altre tipus de possibilitat perquè hi hagi una bona comunicació. Tenint en compte que a més són molts pobles els que estem afectats per aquest punt, no? Tenim Cabrils, Premià de Dalt, Premià de Mar, Vilassar de Mar, són un conjunt de pobles que es podria buscar una solució inclús entre tots els pobles, consensuada amb els altres consistoris i que donés solució als ciutadans que es veuen afectats per aquest problema.
No, el Revela nosaltres sempre ho hem dit en els plens, que ho hem dit reiterat diverses vegades, nosaltres no tenim res ni a favor ni en contra del Revela. Com un espai cultural creiem que pot ser interessant i estem a favor de la cultura, perquè hi ha gent que té unes prioritats, unes altres, uns gustos o uns altres. El que nosaltres no acabem de veure clar és que s'hagi de destinar tanta subvenció d'Ajuntament a aquest festival exclusivament. Per què? Primer, perquè hi ha altres entitats que estan fent una funció social molt important i que no se'ls està donant aquesta cobertura econòmica, que creiem que potser caldria donar-los, i després perquè no hi ha retorn. O sigui, aquesta inversió que s'està fent, s'està donant actualment una subvenció de 40.000 euros que entenem que no hi ha retorn. Hem estat demanant reiterades vegades que es faci un estudi ben fet per veure el retorn. Ara ens costa que s'està fent un estudi, però que s'estan fent enquestes d'aquella manera, tampoc s'estan fent enquestes de manera transparent i si tinguéssim més temps us explicaria el tipus d'enquestes que s'estan fent, no? Nosaltres vam dir, sometem-ho al poble, demanem al poble, voleu que es segueixi fent el Revela o voleu que no se segueixi fent, voleu que segueixi fent amb subvenció de l'Ajuntament, voleu que no se... sempre hem proposat que es pregunti al poble si es vol continuïtat d'aquest festival i si es vol continuïtat amb aquest tipus de subvenció que dona l'Ajuntament. Sempre se'ns diu que no, sempre se'ns nega. El tema Revela és un tema per l'alcaldessa intocable. Quan toquem aquest tema no es pot parlar. Nosaltres, en contra del Revela? No. Simplement el que creiem és que s'han de seure i parlar de si realment és justificada aquesta subvenció que es dona a un festival que tampoc té no dona aquesta projecció a Vilassar ni aquest retorn econòmic com ens volen vendre. Això no hi és. Bé, no amb la municipalització del qual nosaltres també formem part, es va presentar el projecte va ser presentat per la CUP, els altres partits el vam veure interessant i ens vam adherir tots al projecte, menys el regidor no adscrit. Llavors nosaltres formem part del Consell d'Administració i hem estat d'acord amb tot el que s'ha fet fins ara. Quin problema ens trobem ara? Que hi ha unes bases que diuen que s'ha de triar un gerent i aquest gerent ha de ser un gerent amb 5 anys d'experiència en el sector i que sigui enginyer. S'ha fet aquest procés de selecció, han sortit 3 persones que al final han renunciat, no és que no hagin estat triades, les 3 persones que s'ha seleccionat han renunciat al càrrec, no? Suposo que quan han estudiat han dit no m'interessa, o bé per motius econòmics o motius professionals, el que sigui. Llavors ens hem dit, escolta, no podem iniciar una empresa amb un servei tan important com és l'aigua sense un gerent. I ens diuen, no passa res, es posa el regidor de l'economia, el posem de gerent fins que en trobem un altre, i comencem ja. Que ells volen començar ja perquè ells es defineixen com el mandat de l'aigua, no? Però és que no es tracta de definir-te com un mandat, es tracta de fer les coses ben fetes. Nosaltres, a favor de l'empresa Epelvida, que és l'empresa d'aigua, sí, però ben fet. Vam proposar, escolta, esperem un trimestre, no ve ara, amb el temps que portem preparant això, per un trimestre i començar el trimestre que ve amb un gerent ja que tingui coneixements, perquè començar així és començar coix. Llavors, la nostra crítica és aquesta, no el projecte de l'Epelvida, sinó que s'estaven fent tot bé fins ara i ara, per anar a empresa, suposem que perquè volen vendre això, perquè venen eleccions, no tenim un gerent a l'empresa. Llavors, nosaltres hem parlat amb enginyers del sector, hem parlat amb gent de la companyia d'aigües i hem preguntat, això com ho veieu? I ens han dit molt malament. Diu, no podeu començar així, per diversos motius tècnics que ens han explicat. Clar, llavors ens diem, esperem, fem-ho bé, tirem el gerent i continuem. Però diuen que no, es van dir que no, que ells el dia 1 de gener volien tirar endavant l'empresa d'aigua. Llavors, creiem que això és un problema i ens fa certa por que no s'estigui arrencant bé i que puguin generar-se molts problemes. Insegur, no hi ha problemes d'incivisme, hi ha problemes puntuals com trencament de vidres que es donen en determinats dies, en determinades zones. Això s'hauria de reforçar. Una de les propostes que nosaltres sempre hem fet és posar càmeres i també se'ns ha negat sempre aquesta opció. I brut, sí, és un poble molt brut. No, és un tema de neteja que no acaba de sortir, no s'acaben de sortir. A principis del mandat es va crear una comissió de neteja. Aquesta comissió es va decidir que s'agafava el servei, però es van canviar maquinàries, però clar, si tu renoves maquinàries però les dinàmiques de treball segueixen sent les mateixes, no soluciones el problema. El problema de la brutícia hi és, però a més hi ha un problema afegit. Com que s'aplica una política de poda molt determinada, que és que no es poden podar els arbres perquè s'entén que ecològicament és perjudicial pels mateixos, això genera que les fulles caiguin, hi hagi més brutícia al terra, no es recull, no s'ha posat un servei extra de recollida per solventar això i llavors fa que encara hi hagi més brutícia. El tema dels contenidors, no? Per exemple, abans fa anys es netejaven els contenidors amb unes màquines d'aquestes amb pressió i per sota, i ara això tampoc es fa. Llavors totes les zones on els contenidors es veuen brutes, es veuen deixades. Hi ha un problema de brutícia, sí. Aquest era el problema d'abans. Era un problema greu durant els últims anys i no es podien fer inversions
Actualment la situació de l'Ajuntament de Vilassar de Dalt no és que no tingui problemes econòmics perquè seguim havent un deute que està allà i que s'ha d'anar pagant, però sí que no hi ha un deute, el deute s'ha reduït, s'ha refinanciat, amb la qual cosa dona una mica més d'aire, no?, per poder fer més coses. Però, com he dit abans, com que s'apliquen polítiques continuistes, no es volen fer, no es fan inversions. Llavors, ara que podem fer-ne, no s'estan fent. Des del nostre punt de vista no és suficient. Creiem que sí que és important, els informes dels tècnics de la Diputació, però creiem que no és suficient perquè també és veritat que cada poble té la seva peculiaritat i la seva realitat que pot ser diferent vista des de fora. Llavors, un estudi de la Diputació que et pot servir com a eina general per aplicar un determinat projecte ha d'anar complementat amb alguna cosa més. Si no, amb l'informe en si, com a polític quedes cobert dient tinc un informe, però no profunditza potser amb el problema concret que tens a Vilassar. Sí, sempre, si l'equip de govern comptés amb nosaltres per fer coses conjuntes, suposo que podríem fer més pressió per aconseguir més beneficis per a Vilassar. Els reptes de futur els reptes de futur. Bé, jo crec que Vilassar de Dalt havia sigut un poble amb molta llum. Jo crec que és recuperar aquesta llum, tenir una via pública en condicions, recuperar tenir uns espais d'oci que estiguin en manteniment, perquè tots els que són parcs i jardins estan també molt abandonats, tornar a donar serveis a la gent que estigui contenta, o sigui que la gent no hi hagi queixes d'aquests serveis, i fer un poble pròsper, com havia sigut fa anys. El primer que faria és un diagnòstic de com està el poble, un diagnòstic real des de dins, a veure on està el poble i mirar les prioritats. O sigui, un cop tens el diagnòstic fet i veus quines són les necessitats més urgents, aplicar les polítiques en aquestes necessitats més urgents i començar a treballar des d'un principi.